Bona vesprada a tots. Un dia nou en el que anem a oferir una carrera espectacular, una de les carreres més emblemàtiques estiuenques de la província de València, concretament a la Ribera. És la població de Riola. Són amics, és de l'organització. Aquest és el seu poble, el que tenen una carrera en la que cuiden amb molt de carinyo, amb molt de mimo. Tots els anys tenen una temàtica molt especial i, a més, pues, molt atractiva. Aquest any, ja vegeu, la camisa és la Guerra de les Galàxies, Star Wars. Bueno, anem a mostrar-vos un poquet el que és la piscina, en la que després tenim també tots els corredors, vendrem cap ací. I bueno, nosaltres hem aparcat proper de la piscina. Anem a acostar-se cap al poble, cap a la zona d'eixida. Estem així a la zona de l'entrega de dorsals i bueno, ja donant els últims dorsals perquè ja estem ahí a mitja horeta de la carrera. Més de 1.100 participants, si no m'equivoque, i bueno, pues així ja poqueta gent queda, alguna cola per lo de sempre, pels banys. Vale, me falta el de... Sí, pero eso comentaba allí. No, me falta el de... Que se ve ahí lo implicada la quantitat de voluntaris que sempre hi ha en aquesta carrera i la bona organització, sense cua, a replegar el dorsal amb moltes cues, amb moltes classificacions, per ser 1.100 corredors, 10 cues disponibles. Això és fantàstic. Ens adentrem ja cap a la zona d'eixida, que serà la meta, i bueno, pues van concentrant-se els corredors, que aquí, bueno, és hora d'escalfar un poquet. También teniendo patrocinados a Sky y Pavimentes Albufera. Y hablábamos de ello gracias al Club de Igual, Valencia, ha estado en la sala Brahma. Com podeu veure, pues, a passar-se bé tot el món, en família i bueno, cada un en el seu grupet, en el seu club. Estic pensant que anem a calentar un poquet perquè és el que toca. No és que tinguem que córrer a tope avui, perquè anirem un poquet a gravar. Intentarem gravar al màxim temps possible. Ens ficarem davant, pues, bueno, com sempre, que han sigut 4 vegades, però més o menys, com sempre. I se ficarem a gravar els cracs i d'ahir anirem cap arrere i sobretot pues, intentarem captar l'essència des de dins, des de primera persona. A 3:20, més o menys. 3:20. Bueno, és el teu poble, no? Sí. Ei. A veure, voy a ir a 3:20, intentar mantenerlo com en Sollana i a veure si aplega bé. Bueno, La carrera saps que al final... esta té un puntet més, no? Sí, a veure, D'emoció. estic millor que fa anys, eh? L'únic problema que és també la pressió de casa, tot el dia muntant coses per així. Entonces també... Sí, bueno, però jo crec que això també un poc te dona ales, no? Perquè Sí, ara ha de desahogar-te. Així la carrera, a mi lo complicat és del 4 que pilla en el riu hasta el 6 que entrenis el poble, 6 i mig. Que ja l'estar la gent del poble és diferent. Ximo, també, organitzador, els dos. I bueno, pues, com va anar tot? Bé, no? Jo veig un ambient fantàstic. La veritat és que molta participació, moltes ganes la gent de viure un gran dia. Doncs així té un coratge espectacular. Sí. Que solen desitjar sort a la partida. Tindrem aire també, com sempre, tots els anys. Tenim ahir el riu, la brisa del riu i del mar. S'espera el xúquer durant 4 quilòmetres, per disfrutar-lo. 4 has dit? 4 més o menys pel xúquer. Ah, 4 pel xúquer, sí. Pel xúquer. Bona xúquer. I a més que un gran treball de totes les autoritats que han deixat la moto espectacular perquè estava tota plena de canyes, de la dana. Sí. Era un desastre, però Pues ho ho hem comprovarem. aconseguit arreglar a temps. Li farem una vista des de dins, correguents, a veure com se viu. I molta sort. Gràcies. Tenim així a Rev Speaker, amb tots vosaltres uns dels DJs, speakers valencians, que pocs queden i alguns que estem intentant aprendre d'ells. I així amb el canal un poc copiant-se de Rev Speaker. Molt bé. Tens una plana web que poden entrar i veure els comentaris que fas i totes aquestes idees que dones. Sí, tenim ahí el canal de Barefoot Angel, per ahí hi havia un codi QR que hem repartit i bueno, pues ahí podreu veure la carrera després, un poquet com se viu des de dins. Correguents, vamos, a veure si va bé la cosa, clar. Clar que sí. Gràcies.
así un poquet. Hombre, espero no arreglar ningú. Perfecto. Tu parles valencià. Jo parlo en valencià. Bueno, és que com estic fent el vídeo en valencià, és que estem en Riola, si no mos casquen, eh? Bueno, yo lo siento, a tu no t'agarren. por mucho que quiera forzar, A més, tu arres i no t'agarren. A com pensem ir avui, senyor Luis Félix? pues quiero ir al ritmo de los que sacan de cabeza y eso al principio será a un ritmo de 3:10, 3:15, dependiendo cómo salga. Això està prou bé, no? Després en el riu ja una escapussadeta i a seguir. Sí, no, luego ya, Para prendre foc. luego ya a medida que vaya alargando el tiempo, Sí. nos irá poniendo el ritmo en su sitio. He parlat en algú i mos han dit que a partir del 4 és més complicadet. Ya empezamos con un camino así de tierrecilla. Pero bueno, Tú disfrutar, tú... estamos acostumbrados porque también hemos hecho cross y la verdad Sí, que sí. no nos viene tampoco. Estás preparado sorpresa. para todo terreno. Bueno, pues espere això, que seguisques i a veure, sort avui, que estic segur que vas a quedar ahí davant. Intentaremos hacerlo todo lo mejor posible. Vale, a veure si te grave 1 quilòmetre. Molt bé. Empiezan así, ¿vale? Siempre subir. Bueno, Vázquez. Anem allà. Està el dron. A veure, esperen no pegar-li al dron. Se ha tapado. Anem a intentar seguir els cracs 1 quilòmetret i així gravarem quan més sembli jo. Cinc tots, a veure si 5 tots. Com anem, Cirull? 3:50. 3:50, bé. Jo crec que 3:50 s'asseurem un ratet. Ah, pues. Ahí. Sin el micro, ¿eh? Bueno, emoció a tope, expectació. Anem ja contra l'Arrere. Vinga. Uy, un tiro en la pistola. Bueno, anem a seguir los primers, joder. Això va menjat. Ah, vale, vale. Para que la tenés larga. Mira, Palma, píllate una de estas. La tengo, ¿eh? Ah, sí, ¿cómo? ¿Y qué tal? Bueno, yo ya vas a reduir. Así me siento más experiencia que yo. ¿Acabó la carrera? Aquí veiem els més cracs. Anem passant de rimes de 3:10 a 3:50. 3:45 anem ja per ací. Bueno.
caure un poquet. Ah, este ja és grupet de 3.50 a 3.55, no? Per ahí va. ¡Ole, ole, ole! Si no el tireu. No, ja tenim les primeres dones per així. Vinga, ànimo. Nadia, vinga. Que van a hacer que aquellos que quieran mejorar tiempo tengan experiencia. Descansem la càmera un poquet. Tenim la tercera dona, vinga. Si no me fallen els càlculs, va. Això encara queda, encara. Bueno, tenim un pràctic per així. Quin és? El de 4? Ostres. Ah, doncs encara anem bé, encara. Preferís que anar en este pràctic? Endavant ja no n'hi ha més. No, va, no. Ja. Cuidao. Bueno, 4 el quilòmetre. Anem a 32. Ara que no està el dron. Si no li arrem el dron. Sí. Bueno, ja he gravat hasta 4 quilòmetres. Acabem de passar el segon quilòmetre i bueno, ja tenim audieta. Això és d'agrair en estiu. Encara que avui ja també pon allà i no el xuqueré. ¿Qué pasa? Seguim, un altre grupet dels bons. Encara estem ahí en una mitja bona, 4.15 menys, 4.10. Ànimo. Uns quants a del Covardes, també emblemàtics, que avui no has corregut. Estic Avui corrent. en el combat, bueno, ens entenem. Important a Sílvia, que està lluitant ahí pel podi. A veure, crec que va a la quinta. Ahí, però està proper. Claro, no, a veure, la segona categoria segur, però sí que està propet, Me vinc d'ahir. A més, les carreres ja saps, canvien molt. Vale, ànimo, dosificar ahí, va. Estem en el quilòmetre 3. Com anem? Mantenint-se o què? Què voleu fer? 4 què? 4 què? 4.15. 4.15? El globo del 4 és aquell. Igual, ja, no? Què vull dir? Que decía ja no n'hi ha 45 segons, aneu per baix de 4.15, Sí, perquè és el primer setmana. Bueno, al principi és normal. És el primer salir, sí, també per no anar tant de pelota. Sí, per agarrar la posició més, sí. Vale, De hueco, exacto. ya Martín del ritme. Eixirà, va, ànimo. Pues ara ja viatgem un camí més de terreta, més de pedretes, i el que toca. Avui anem en un poc de sandàlia, un poc de protecció. Pero súper agradable, súper fácil el terreno este, Y bueno, tenemos este estupendo panorama del Xúquer. Ahí ve un pelotonet de bons. Ahí vamos. Ahí está toda la tropa.
Ahí, leyenda viva, Daniel Román. Venga. Així tenim una vista estupenda, mentre esperem el siguiente globo, que serà el de 4:30. Si no calcule mal, anem a sumar-se un poquet, si no arribem i reconeguem l'esforç d'eixe 4:30, que ja és un ritme important, que ja és anar per acabant, ja. Un bon grupet que s'ha fet així. La Sud, si no me equivoco, estarà propet Pont de Fusta en este moment. Cuidado, los palos. Este panorama fantàstic en Riola, la Sud de Riola. Entonces son xicotets en balses, pues, per no fer preses, pues, en diferents altures, també s'està en Calàuia, i fa bassetes, i fa estos paratges que ojalà mos deixaren nadar així, saps? Això és aquasol natural. De sombra, que no ve mal en estiu, que sí, que són les 8 de l'esprà, però així corre un airet que vamos, que mos salva la carrera. Si no, pues és un sufriment, ¿no? Això, amb esta sombreta, pues dale, una tregua. Bueno, així tenim un bon plano, que el sol, a veure, tenim així un poc de sombra perquè el sol no li pegue. I bueno, paratge estupendo. Vinga, ahí estem. Ànimo. Bueno, passant corredors, més de 5.100 apuntats, ara ne portarem 300 o 400. Estem encara per davant. Això encara és el cap de carrera, Va, ànimo. Pues ahí corredors també del Ricky, Sandra. Bé. Pues vale, ara seguirem i anem acompanyant un poc. Bueno, menys mal que no fa molt d'aire, Si no, aniríem al palo i jo al riu. Però tampoc estaria mal, Bueno, y habrá que bajar la cámara. Bueno. Sí. El plano, pero subo. Bueno. Ah, mira, pues ara han tornat al riu. Adéu. Bueno, alguns components a mitges del Caixa Rural, igual que jo, a mitges. Avui de què representeu? Va, a veure. Avui passam-ho bé. Això, la vida. Avui representem la vida. Com ha anat? Després de doblar carrera, ahir estigueren... Són del mateix equip, de Caixa Rural, per si no ho sabíeu. Senderos de cames, anem. Carregaets. Sí, però este terreno és un poc més irregular, no? Que l'asfalt. Avui no hi ha tanta pressió. No, claro. Què vols dir? Com ja estan en el circuit, vale. N'hi ha més pressió. El circuit de l'Albufera no esteu fent-lo. No, a Ribera. Bé, però bueno, avui per soltar cames va bé, perquè ahir fareu la competició. Sí. Una locura. Bueno, locura, però així estem. Bé, que ens queden? Un quilòmetre, no ens quedarà, no ens queda molt. Bueno, pues ara hi ha que guanyar-se el sopar, va. Allà va, anem a apretar un poquet. Bueno. Ja anem cara a casa. Vinga, ànimo. Jo intentaré gravar un poquet ahir a la gent. Vale. Vinga. A veure, com van els ànimos, ixos?
El públic. A veure com sabe com anima el públic. Ah, pues sí. Així no m'agrada. Bueno, una part molt corredera, que menys el final de carrera que siga corredera. Fineta, vora riu, aire, sombra. Vamos, así el que no vulgui sprintar és perquè és lo normal. Lo normal és no sprintar. La huella. No, menos mal que porte paragulles. Ahí van esos corredors. Vinga, ánimo. Bueno, paratge estupendo. Mira, sí, tots pescant. Vaig a llançar jo la canya, estan tots pescant. Jo també vaig a pescar. Si vegeu, el vora riu, cada un el seu esport favorit. Uns correguents i altres, pues també, un ambientazo ya que se viu ya más o menos por el centro de la carrera. Tenim así el primer minimalista, segurament. Vinga, ánimo. Germà de Zapatilla. Ahí estem en el 5 el quilòmetre. Anem ahí. No me vendría mal una mochila de biches para aguantar la cámara esta, ¿sabes? Igual pesa més pesado, eso no pesa. Ja, no, això tampoc. Això no pesa, però estaria bé ahí en l'esquena. Vale, ánimo. Yuhu. Yuhu. 800. Va. Així tenim la revolteta. Va, vinga, ánimo, que ja queda res. Ahí la revolteta y ya es entrar al poble y recta final, lo más bonito. Y la recompensa final. I arruge la marabunta. Això vol dir que estem aproximant-se a la zona cèntrica, a la zona de més multitud. Tenim una bona animació. Ahí va. Vale, ánimo. Ya está ahí la cosa. La pèrtiga. No, a veure si portem l'arc per dalt. Tenim els DJs. Àngel, Com ha anat? tot gravat, no? Com ha anat això? Tot gravat. Han fet uns quants planos per ahir. S'ha conegut el Ron en la càmera, s'han besat. Uno li ha dit a l'altre, soc ton pare. Estem en lo de Star Wars, ¿no? Pues ahí estem, en l'espasa láser, en Omnis, vamos, increíble. La carrera espectacular, espectacular el paisatge i, bueno, segur que realment tindrem un montó de vídeos, no sols este, clar. Tenim un montó de gent que ha vingut a gravar i realment tindrem un bonic recuerdo. Gràcies, ara a buscar. A veure, anem a calcular des de la càmera a veure si queda meló. Ahí fent tots. Bueno. L'estiu, en València, meló, sandía, meló de tot l'any. N'hi ha
de dos clases, uno de ratllat i l'altre que és llis. Este és el de llis. Crec que este any estan eixint millors llissos. Però bueno, això són gustos també. Però bueno, fresquet entren tots bé. ¿Vosotros habláis castellano? Sí. Vale. Es que yo soy burgalesa. Categoría minimalista, hermanos de zapatilla. Mira, además modernos, cada uno de un color. Que a mí también me gusta poner eso de los cordones. ¿A que sí? Bueno, tienes en un pie casi perfecto, macho. Pues sí. Hombre, porque es ancho delante. El mío, mira, el mío... Lo tengo un poco plano. Pero es que No, tú pero- tienes el pie más estrecho, tú date cuenta. Claro, pero es que lo normal es tener ese pie así estrecho Pero encima. ¿cómo tiene los dedos que separados? Es que Claro, es una pasada. eso es. Una pasada. Eso es. El dedo- Las hijas que tiene igual. Las lleva- Pero porque vosotras las habéis entrenado. Ya me acuerdo de vosotros que me hablasteis de eso. Descartas desde el nacimiento. Sí. Se nota mucho. Pues preguntar a ver, porque ahora sí, yo no he visto a otro. Hay una chica y un chico más tarde acaban que de nosotros, pasar hace acaban de poco. pasar. Pero antes no lo sé. Porque a Lucas preguntarle tampoco a- le he visto este año, que Lucas suele correr aquí. Ah, sí, Y Lucas este año no lo Tejedor. he visto. Pero tú has pasado antes que yo. No, pero yo os he visto pasar. Bueno, yo he visto pasar a ti. Te he visto pasar a ella, que no la he llegado a ver. Cuando has estado filmando a unos que están Sí. sentando, que has bajado el palo Sí. antes de la bajadita esa que hace así, Sí. en el último kilómetro ahí te he pasado yo. Sí, pero él estaba detrás. Detrás mío, sí. No, pues entonces ha ganado tú. Pero yo creo que lo he visto a él. Entonces, habrá ganado tú. Porque creo que solo había para chico-chica. No, primero. Que se apuntó muy pronto y todavía no estaba en la opción de minimalista. Ah, vaya. Yo te mando el mail, así que no sé si me lo han cambiado o no. Pero yo iré y miraré, preguntaré. Ah, tú a reclamar. Ya está. Ya no me caben en casa. Yo cuando empecé a correr tenía, ¿verdad? Pero ahora es que me da igual. Ahora yo solo quiero que me deje correr las piernas. Pero tú sabes que siempre hace ilusión. O sea, aunque sea la que hace 500. Hace ilusión porque vas a correr y dices a las chiquillas, has ganado, mami. Ahí está. Star Wars. Vale. Ya te digo. Ahora preguntaré. Bueno, vale. Ja us veréis en el vídeo. Dale. Vale? A veure com ha quedat en la carrera. Dona igual que s'ha quedat el primer, que el 20, que el 30, que el 500. Gent, pues li agrada saber on ha quedat. I què passa? Que, bueno, pues a les altures de que ja ha arribat molta gent, pues sol acumular, sí, el personal. I jo, pues, com tinc el palo càmera, pues no cal. Jo simplement faig així i mire a veure. Algú s'assustarà. A veure quin ha quedat jo. Jo no sé quin ha quedat, però estaré per ahí. Estaré per la meitat. A veure quin ha quedat. Ja m'avec. Ha quedat el 322. Ricky Sportif. Si no és indiscreció, sou quasi els mateixos, no? Els de Petit Comitè i els de Ricky. Sí, tots són família, tots són Bueno, família. jo us veig mesclats, a vegades canvio de camiseta. Jo soc de 4 clubs, I me vaig canviant de camiseta de segons me convinga. Mira, avui de Riola, vaig de Riola. Bé, mira, molt guapo, sí. Com us ha eixit la carrera? Bé o no veníeu a córrer? Estupenda. Molt bé. Molt bé. Bé, pilleu catxo, algú? Pero a competir ahí no. No. Ahí, venga, ahí. Ah, claro. Bé, pues enhorabona, Pues vale, nos vegem, perquè sempre som d'equipos rivals, Lleva la próxima. Bueno, pues antes de que s'amagui el sol, anem a dirigir-se a la piscina, que mos obrim piscina als corredors. Això és tot un detall. En una carrera popular en estiu, pues, com és de dia encara també, i bueno, pues després de la carrereta, pues el servei de dutxes i la piscina. La piscina fins les 10, ahí això, pues, per relajar, lo millor que n'hi ha. Tot un detall per part de l'organització. Allí, pues, bueno, farem una xicoteta despedida. Ara tots els corredors, pues, això, dirigint-se cap a la piscina, perquè els cotxes, clar. Pues ens despedim avui amb un dia fantàstic, una vesprada estupenda de dissabte que hem pogut passar a una de les millors carreres de la contornar. I fins així, ens veiem en pròximes carreres, espere. I bueno, espero que us hagi agradat i que també vos pique un poquet el vindre l'any que ve. Serà esta, però bueno, hi ha moltes altres boniques, No se les pergueu.